NutriTuCycle és un projecte europeu per avaluar els fluxos de nitrogen, fòsfor i carboni en l'agricultura per ajudar a disminuir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i aconseguir que sigui un procés més eficient. Hi participen 21 institucions, entre les quals hi ha l'IRTA. Les nostres tasques de projecte són dos, bàsicament. Una és col·laborar en el desenvolupament i anàlisi de cicle de vida de les diferents solucions que es desenvolupen al projecte pels diferents col·laboradors. I l'altra és el seguiment d'una planta pilot per recuperar amoníac. És una planta bastant petita i compacta, que l'objectiu és intentar recuperar nitrogen per tornar-lo a utilitzar en el sector agrícola. L'IRTA fa el seguiment i anàlisi dels resultats d'aquesta investigació del projecte NutriTuCycle en una granja porcina ubicada a Navàs, d'UPB Genetic Wall, empresa especialitzada en la producció i millora genètica del bestiar porcí. Bé, aquesta és la granja d'UPB Genetic Wall, una de les granges que té UPB Genetic Wall. Nosaltres, com UPB, som una empresa de genètica porcina i, a part de fer i estudiar i investigar tot el que és millora de progrés genètic dels nostres races, d'Uroc o Pietrenc o Landres o Largewaard, el que també hem optat en aquests moments és per veure com fer més sostenible l'explotació ramadera de l'empresa. I aquesta explotació ramadera és aquesta que es veu avui aquí, en la que hem instal·lat un sistema que pensem que és molt innovador i amb el qual pensem que lograrem fer que sigui la primera granja autosostenible de l'Estat espanyol i poder d'Europa. El projecte també es compta amb la col·laboració de l'empresa Amoneva, que ha ideat un sistema que consisteix en la recuperació amoniacal en forma d'aigua amoniacal basat en el procés d'evaporació al buit i absorció. Amoneva básicamente lo que hace es trata la fracción líquida del purín y lo que tratamos de quitarle son todos los gases contaminantes, ya sea el amoníaco, los compuestos orgánicos volátiles, los ácidos grasos, etc. Con el IRTA desarrollamos toda la parte del proyecto. Nos dimos cuenta de que se podía desarrollar un prototipo que fuera diferente de los que se utilizan en el laboratorio para probar la teoría de mis patentes. Entonces diseñé el primer reactor que le llamamos Amoneva, que es el acrónimo de amoníaco y evaporación. Y así surgió el Amoneva 1 de laboratorio, con el cual fuimos experimentando y sacando los primeros resultados, que en forma muy interesante se realizó totalmente en el IRTA y que, bueno, al cabo de 3 años pudimos concluir esta primera etapa. La tasca de l'IRTA en aquest projecte és fer el seguiment d'aquest procés per determinar-ne l'eficiència i es fan diverses mesures en diferents punts del procés. El procés és ben senzill. Primer de tot arriba el purí. La recepció en una balsa comunitària de tots els purines de los distintos estabularios que tiene la ganadería. Acá se concentran todos los purines que ellos por día generan, más o menos unos 18 metros cúbicos. Doncs el mostreig comença agafant la primera mostra, que és el purí d'entrada de la granja, ¿vale? És el purí fresc de les truges, diguéssim, i sempre mesurem el pH. En un pot més petit, una mostra ben homogenitzada, que ens l'emportarem al laboratori per analitzar els diferents paràmetres. A partir d'ahí tenemos una bomba sumergida que aspira la fracció, el purín, i que lo envia a un separador de fracció. Es separa amb un separador mecànic de fases amb la fracció líquida i la fracció sòlida. Quan fem l'eficiència del separador, doncs mesurem la quantitat de fracció sòlida que surt del separador i sempre controlant el temps que ha trigat. I llavors ho pesem amb la balança i així anirem fent repeticions fins després poder calcular, diguéssim, l'eficiència aquesta, el cabal de sortida del separador, de la fracció sòlida. La sòlida es retira del sistema i la líquida és la que es procedeix a processar. La fracció líquida separada llega a esta balsa tapada donde nosotros empezamos un tratamiento que es bastante interesante y ya cumplimos con las mejores técnicas disponibles. La balsa pulmó que li diem es basifica i és la bassa que alimenta el reactor per començar el procés. Pugem el pH fins a un pH
10-11 amb hidròxid de calci, i després aquest purí amb aquest pH elevat l'introduïm dins el reactor, que està a una temperatura d'uns 40-50 graus, i el buit. D'aquesta manera tenim l'evaporació diferencial de l'amoníac i es evapora molt poca aigua, i aquest aire que s'ha evaporat amb l'amoníac es recupera amb una solució de lactat àcid. Esto se carga con el purín. El purín empieza a ser batido y a ser desgasado dentro del reactor Amoneva, que es un reactor que trabaja con muy baja presión, 200 milibares. A partir de ahí, todos los gases contaminantes, inclusive lo que hemos generado en la balsa, son tratados acá y son aspirados por la bomba de vacío, que es de diseño propio, y solamente los gases, los pasamos por una serie de difusores y los difundimos y los absorbemos en lactato amónico. Razón por la cual transformamos gases contaminantes en materia prima que puede ser estimulantes radiculares o fertilizantes radiculares. Per tant, obtindrem un lactat amoni que es pot utilitzar en l'agricultura, la fracció sòlida que hem comentat abans, i el purí tractat amb menys contingut de nitrogen. Doncs aquest punt de mostreig, ara agafarem la mostra del lactat d'amoni que recuperem. L'amoni que hem absorbit, diguéssim, del purí. Mesurarem el pH en el moment d'agafar la mostra i agafarem una mostra sempre per emportar-nos al laboratori per acabar d'analitzar tots els paràmetres. Els gasos que surten de la planta es borbotegen en aquest dipòsit base i llavors, si hi ha alguna emissió que sobresurt, aquí hi ha dos punts que se'n van a l'atmosfera. Llavors, el nostre seguiment el que fem també és mesurar aquest punt i veure quines emissions surten del sistema. I també agafem mostra gaseosa, que ens l'emportarem al laboratori per analitzar. Amb totes les dades obtingudes, els investigadors de l'IRTA podran tenir la informació necessària per arribar a les seves conclusions. Primer de tot, amb el separador mecànic que ja t'he mostrat abans, doncs mesurem quina part se'n va al sòlid i quina part se'n va al líquid, en massa i en contingut de nutrients. Després mesurem les emissions de tot el sistema, mesurem la composició del purí després de processar-lo i mesurem, per últim, el contingut de nitrogen en aquest lactat amoni, que també ho podem exportar del sistema. D'aquesta manera tindrem un purí que té molt menys nitrogen, per tant, podem aplicar, en principi, més quantitat de purí per hectàrea, si ho fem amb criteri nitrogen. Con las cualidades que tiene este producto, tenemos un paso adelante y estamos en lo que sería la última generación de fertilizante porque es un estimulante radicular orgánico. Eso es muy importante de cara a la ganadería porque a partir de una excreta, de un problema ambiental, nosotros sacamos subproductos que permitirían no solamente reducir el impacto ambiental de la gestión ganadera, sino permitir que con esos subproductos la ganadería se integre en una economía circular y tenga un ingreso extra que hoy por hoy no lo tiene, al contrario, hoy tiene que pagar para ese tratamiento. I si això funciona, que en principi doncs veiem que sí, doncs pensem que aquest és un projecte que es pot desenvolupar i com a empresa UPB la nostra funció serà la de comercialitzar aquest sistema de tractament de purins per tot l'estat espanyol i per Europa, si convé. El projecte Nutri2Cycle s'executa del 2018 al 2022 i proporcionarà una contribució essencial a l'economia circular tancant el circuit dels nutrients. Bueno, llavors, l'últim que queda, que amb aquest projecte no ho abordem, però amb un projecte que estem preparant sí que ho farem, és fer veure el valor fertilitzant del purí tractat amb unes proves, amb un assaig de camp, i veure el valor fertilitzant també de lactat amoni amb cultius amb horta. Però això serà un projecte futur.